No marejar-se amb el canaló de la iaia o no mullar-se en aquest fossar amb la ve baixa de la diada. Això és el que han intentat els participants del joc de colles de Festa Major de la Roca, amb més o menys sort. 26 colles no s'han volgut perdre aquesta gimcana, que ja fa 19 anys que se celebra. Una gimcana que fa 20 anys que es fa i bueno, anem fent. Intentem que el poble s'ho passi bé, que disfruti i que faci bajanades. Per apuntar-se només fa falta fer un equip, portar una disfressa i tenir ganes de passar-s'ho bé. Cada any ens ho passem millor, es van superant any a any. A la Roca del Vallès. I l'alcohol és gratis. Ens ho estem passant molt bé, molt marejats, esgarrapats, bruts, però molt bé. Les colles han hagut de superar una desena de proves, com creuar el torrent amb una tirolina, jugar a futbol amb un terra ple de sabó i un joc de lluita sobre un fossar. Bueno, està el fosso, que és una típica, que trobes els amics que estan allà contra tu, pues, la rivalitat és molt divertida. Jo també. I aquesta de futbol, aquest any també la de futbol està divertida, eh? A mi m'agrada la de futbol, de futbol aquest d'aquí. L'escola gratis allà també. He marcat dos gols, te lo dedico, mama! I la copa està plena d'alcohol gratis. Bueno, sempre perdem, o sigui que totes són difícils. Sempre perdem a totes, o sigui que per nosaltres ningú no és fàcil. La colla guanyadora en l'edició d'enguany ha estat l'anomenada Colla Josep Anton.